Avui acaba el termini per presentar esmenes en aquest decret llei que ha de regular aquests fons europeus, aquests doblers que han d'arribar a les Balears per intentar recuperar econòmica i socialment a la nostra societat. I des del grup parlamentari popular vàrem instar a la seva tramitació com a llei precisament perquè presentam esmenes necessàries i realistes a les Illes Balears. Destacaré dues, bàsicament, de la vintena d'esmenes que feim. Una és una disposició addicional per crear una comissió de control de fons europeus. Aquesta famosa comissió de control de fons europeus que el senyor Tomàs i el grup socialista i Podemos estan negant que el Parlament debati, nosaltres, via esmena en aquest decret llei, demanem que se creï. D'aquesta manera serà el plenari directament que per salut democràtica decidirà si s'ha de crear aquesta comissió de control de fons europeus. Una esmena que ha d'anar directament al ple i que siguin els propis diputats que se retratin si volen que se controli o no els fons europeus que arribaran a les Balears, si volen fer o no la funció de control que li atribueix l'article 40 del reglament del Parlament, que diu que el Parlament ha de controlar la gestió del govern. Per tant, nosaltres presentam una disposició, es crea una comissió de control permanent i se constituirà dins el termini de 3 mesos. En el moment en què el plenari decideixi que s'aprovi això, en 3 mesos s'ha de constituir aquesta comissió per salut democràtica, per controlar el que fa el govern en els fons europeus i que arribin, evidentment, a tots aquells que ho necessiten.